gonna play with us, that's keep Molly for the fit. No, my father got the fit, Giuseppe. Els quals seguiran a la Terra molt temps després que aquesta s'hagi extingit. Llavors, és sacrificat. És a dir, no s'ha de dir, ah, em pujo un escenari i aquí queda. No. Darrere hi ha una sèrie de treballs que, evidentment, com a amateur, nosaltres no cobrem i que ho fem per aquest amor al teatre, no? Què passa ara? Què passa? Però si algú desapareix, també desapareixen les coses. Lenny, no, ja està bé! Podria parlar amb algú del servei, sisplau? No hi ha servei. El teatre fem màgia. Fem una cosa que no és habitual. I a l'escenari passen coses molt estranyes.